I a Ulldecona, l'alcaldessa en funcions i candidata de Socialistes d'Ulldecona, Núria Ventura, ha iniciat esta setmana una primera roda de contactes amb la resta de formacions que han obtingut representació al plenari municipal en les eleccions del passat diumenge 28. Els socialistes d'Ulldecona van guanyar les eleccions amb 6 regidors i els en fa falta un per a poder governar majoria absoluta. Segons Ventura, els primers contactes han confirmat que no hi ha previst conformar cap pacte alternatiu i ara els socialistes buscaran tancar un pacte que doni estabilitat al mandat municipal i, sobretot, en base a les línies programàtiques. Segons Ventura, cal un bon acord que requereix de temps de negociació i és per això que no descarta haver de començar el mandat amb minoria. Nosaltres hem iniciat una primera ronda de contactes en totes les formacions que han tingut resultats electorals i que els han permès tindre regidors a l'Ajuntament. No hem acabat encara aquesta primera. És una ronda de contactes més que una búsqueda de pacte. Estan traslladant les diferents forces. És que no tenen intenció de pactar en contra de la llista més votada. Per tant, ens presentem el 17 de juny en el repte d'assumir l'alcaldia i de continuar governant a Ulldecona. Jo crec que el 17 tampoc no acaba res. És a dir, l'ODESA't començarà un mandat que pot ser variable, que pot anar canviant, i nosaltres tenim l'obligació de garantir aquesta estabilitat que et comentava, però la resta de forces polítiques també tenen l'obligació. Ni el 17, ni el 18, ni el 19. És a dir, jo el 17 no el veig com un final de res, sinó com un inici de mandat en què, evidentment, hi ha algunes coses que hauran de canviar, que hauran de modificar, i en què tots haurem de ser extremadament responsables per a tirar endavant i desenvolupar aquells projectes que el nostre poble necessita.